La necessitat d'incloure i establir criteris de sostenibilitat en els edificis s'ha convertit en els últims anys en una de les principals tendències per al sector de l'edificació. La gran quantitat de certificacions ambientals diferents presents al sector fan que sigui complicat entendre què representa cada una i com es relacionen entre elles. En aquest vídeo veurem algunes de les més importants per tal d'entendre el panorama actual. La incorporació de la variable ambiental en l'edificació és cada vegada més una necessitat, a la vista de l'increment mundial de l'activitat constructora. En les darreres dècades, la recerca de la sostenibilitat en aquest sector ha estat clau, amb el desenvolupament a nivell mundial d'un nombre creixent de mètodes d'avaluació, eines, estàndards i certificacions, entre d'altres. Conèixer l'existència d'aquests i altres sistemes o metodologies permet que els agents de l'edificació identifiquin aquells que resultin més adequats, exigint els requisits que garanteixin una major sostenibilitat. Les certificacions ambientals d'edificis són un conjunt de mètodes i protocols generalment basats en l'anàlisi del cicle de vida emprats per avaluar i valorar el comportament ambiental d'un edifici i dels seus subsistemes. Si bé en un primer estadi aquests sistemes es van centrar en la variable ambiental, en posteritat la major part d'ells han adoptat criteris que encaixen també dins de les variables econòmiques i socials. Els sistemes d'avaluació permeten obtenir una puntuació global corresponent a una edificació, en funció del compliment d'una sèrie d'indicadors de sostenibilitat predefinits, però no necessàriament classificats per aspectes ambientals. El sistema garanteix que la certificació la du a terme una entitat certificadora independent, evitant així males pràctiques com el greenwashing per part dels promotors de l'edifici en qüestió. Les certificacions ambientals d'edificis no només aporten beneficis a nivell ambiental, sinó també a nivell social i econòmic. Un dels beneficis més importants que aporten els edificis que disposen d'aquest tipus de certificació el trobem a nivell ambiental, concretament en termes de canvi climàtic i protecció de l'entorn natural. A més de reduir el seu impacte utilitzant menys aigua o energia, poden aportar un impacte positiu, ja sigui generant energia a partir de fonts renovables o incrementant la biodiversitat. A nivell econòmic, permeten reduir costos en les factures de serveis públics gràcies a l'eficiència energètica i en l'ús de l'aigua. Tanmateix, permeten reduir els costos de construcció i augmentar el valor de la propietat, generant un benefici directe per l'empresa promotora de l'edifici. Finalment, a nivell social, ofereixen beneficis per a la salut i el benestar de les persones que treballen o viuen en edificis que gaudeixen d'alguna de les certificacions ambientals existents, degut a que aquests espais disposen d'una major qualitat de l'aire interior, més i millor ventilació i un major aprofitament de la llum natural, entre d'altres. De certificacions n'hi ha moltes i pot ser complicat entendre les diferències que hi ha entre elles. Algunes certificacions es centren en aspectes específics com l'energia o la salut. La certificació energètica de l'edifici, per exemple, és obligatòria per a tots els edificis nous o al realitzar una venda o lloguer. També podem trobar-ne d'altres com Passive House, centrada en l'energia, o WELL, en la salut i el benestar. Altres certificacions ambientals tenen en compte tot el cicle de vida de l'edifici, incloent també la vessant social i econòmica. A nivell internacional, les més conegudes són BREEAM, LEED i DGNB, i a nivell espanyol, Verde. Finalment, és interessant mencionar Levels, que no és una nova certificació ambiental, sinó un projecte que té l'objectiu de facilitar la comparació d'indicadors ambientals a nivell europeu. Building Research Establishment Environmental Assessment Method, BREEAM per les seves sigles en anglès, va ser creada el 1990 a Anglaterra. El seu objectiu es basa en l'obtenció de crèdits, amb categories com gestió o contaminació, entre d'altres. El sistema de certificació BREEAM ofereix 5 esquemes diferents per l'avaluació dels edificis. BREEAM Urbanisme, per millorar la sostenibilitat dels projectes urbanístics. BREEAM Habitatge, per habitatges unifamiliars o en bloc. BREEAM Nova Construcció. BREEAM Amida, per edificis singulars no inclosos en habitatge o nova construcció, i BREEAM en ús, per millorar la gestió en edificis existents.
Els edificis BREEAM poden classificar-se com a aprovat, bo, molt bo, excel·lent o excepcional. Leadership in Energy and Environmental Design, LEED per les seves sigles en anglès, va néixer l'any 1994 als Estats Units, després de la creació del US Green Building Council. Com en el cas de BREEAM, la seva estratègia es basa en l'obtenció de crèdits, a més d'uns requisits mínims per poder optar a la certificació, en categories com eficiència en l'ús d'aigua, energia i atmosfera, materials i recursos o qualitat de l'aire interior, entre d'altres. La certificació LEED es pot obtenir en 5 subsistemes diferents dins de la construcció i rehabilitació d'edificis. Disseny i construcció d'edificis. Disseny i construcció d'interiors. Operació i manteniment d'edificis. Desenvolupaments urbans i disseny i construcció d'habitatges. Finalment, els edificis o obres que obtenen la certificació poden classificar-se en certificat, plata, or o platí, segons els crèdits obtinguts al final del procés. L'eina DGNB va ser creada l'any 2007 per part del Consell de Construcció Sostenible d'Alemanya. Aquesta eina no només contempla aspectes ambientals dels edificis, també té en compte aspectes econòmics i socioculturals. En aquest cas, s'aplica una metodologia i una ponderació diferent per tots els camps avaluats, que inclouen ecologia, economia, processos, emplaçament i aspectes socioculturals i funcionals. Un cop avaluats, els edificis poden ser classificats com a bronze, plata, or o platí. A Espanya, trobem la certificació Verde, desenvolupada pel Comitè Tècnic del Green Building Council Espanya. Per a certificar aquests edificis es tenen en compte 7 categories: energia i atmosfera, parcel·la i emplaçament, qualitat de l'aire interior, recursos naturals, qualitat del disseny, aspectes socials i innovació. Verde avalua els edificis segons la reducció de l'impacte ambiental respecte a un edifici de referència, i aquests es classifiquen en un nombre determinat de fulles, de 0 en els pitjors casos a 5 en els millors. Com s'ha mencionat anteriorment, existeixen altres tipus de certificacions més centrades en la salut i el benestar personal. És el cas de la certificació WELL, una eina que permet millorar la salut i l'experiència humana mitjançant el disseny, i que té en compte conceptes com la qualitat de l'aire interior, la llum natural, els moviments dins l'edifici o el confort tèrmic, entre d'altres. Aquesta certificació es basa en principis d'equitat, globalitat, evidència, fortalesa tècnica, orientació al client i resiliència. Cada certificació ambiental utilitza els seus propis indicadors i això fa que no sigui fàcil comparar-los. L'any 2017, la Comissió Europea va impulsar Levels amb l'objectiu de facilitar la comparació d'indicadors i establir metodologies alineades amb els estàndards i les polítiques a nivell europeu. Caldrà estar molt atents en els propers anys i fixar-se en les prioritats de Levels, ja que segurament marcaran la reglamentació ambiental europea per al sector de l'edificació. En definitiva, el sector de la construcció i edificació disposa actualment d'una gran varietat d'eines per a l'avaluació ambiental, no només dels edificis nous, sinó també de les obres de rehabilitació. Per tant, cal avançar cap a la inclusió generalitzada dels criteris ambientals que ofereixen aquestes certificacions, amb l'objectiu d'assolir un sector sostenible i respectuós amb l'entorn.